ACU Catalunya, conjuntament amb les universitats catalanes, du a terme anualment l'enquesta de satisfacció dels titulats i titulades tant de graus com de màsters, amb l'objectiu de conèixer la seva satisfacció en relació a la formació rebuda. Aquesta enquesta es fa just un any després d'haver finalitzat els seus estudis. Des de 2015, que es va iniciar l'enquesta de graus, i 2018, que es va fer l'enquesta de màsters, sempre s'ha preguntat pels mateixos ítems. Concretament, es pregunta sobre la satisfacció dels titulats i titulades en relació als continguts de la formació, al professorat i també sobre els serveis oferts pel centre. Amb això i amb la voluntat d'aprofundir en altres temes d'interès per a la comunitat universitària, el 2024 es va incorporar preguntes sobre la perspectiva de gènere en la formació universitària. Aquest mòdul el van respondre més de 5.500 persones en el cas de graus i més de 3.400 persones en el cas de màsters. Les persones que han respost al mòdul sobre la perspectiva de gènere de l'enquesta de satisfacció han contestat a 6 preguntes concretes, però hi ha 2 que són molt importants. La primera fa referència a la capacitat de dissenyar solucions incorporant la perspectiva de gènere. Aquest aspecte és especialment rellevant perquè està directament vinculat al procés d'ensenyament i aprenentatge, que és allò que s'ensenya directament a les aules. Un dels casos més clars és el cas del grau en Medicina, en el que s'ha d'ensenyar és que hi ha símptomes per a algunes malalties que difereixen en el cas que pateixin un home o una dona. Això també passa en altres ensenyaments, com per exemple psicologia o fins i tot arquitectura. En segon lloc, la segona pregunta, que és molt rellevant, se centra en el reconeixement de les intervencions dels estudiants a l'aula, ja sigui per part del professorat o per part dels companys i companyes. En aquest cas, també analitzarem si aquestes valoracions de les intervencions són diferents entre els homes i les dones que hi ha a l'aula. La principal conclusió a la qual arriba aquest estudi és que hi ha una molt bona satisfacció general amb la incorporació de la perspectiva de gènere tant a graus com a màsters. De fet, en tots els ítems analitzats, més de la meitat de les persones participants a l'enquesta manifesta un nivell elevat de satisfacció. I en els màsters encara hi ha una puntuació molt més alta que en el cas dels graus. On trobem diferències és en el cas dels subàmbits educatius. De fet, en el cas dels graus, els nivells més alts de satisfacció es troben en els subàmbits d'educació, intervenció social i en algunes titulacions de l'àmbit de la salut, que de fet són titulacions altament feminitzades. En canvi, els nivells més baixos de satisfacció es troben en titulacions de l'àmbit de les enginyeries, on hi ha un elevat nivell de masculinització. De tots els aspectes analitzats en el mòdul sobre perspectiva de gènere, el que compta amb un grau més alt de satisfacció és el que fa referència a l'acceptació de les intervencions fetes tant per homes com per dones a l'aula. Aquesta satisfacció envers les intervencions dels individus a l'aula és d'un 76% en graus i un 84% en els màsters. A més, hem analitzat si hi havia diferències en les valoracions entre homes i dones, ja que hi ha estudis previs que troben que les dones se senten menys valorades a l'aula. Hem pogut concloure que no hi ha diferències entre gèneres en aquest aspecte en el sistema universitari català. Per contra, l'aspecte menys ben valorat correspon a la capacitat de dissenyar solucions incorporant la perspectiva de gènere. És a dir, es valora si s'han obtingut competències per donar solucions diferenciades per gènere en l'àmbit professional. En aquest cas, tant per graus com per màsters, només un 56% d'homes i dones estan satisfetes amb aquesta competència. No obstant, en els subàmbits més feminitzats, com educació, infermeria i psicologia, la capacitat de donar solucions diferenciades per gènere en l'àmbit professional puja fins gairebé al 70%. ACU Catalunya, el servei del sistema universitari català. Per a més informació, consulta el web d'ACU Catalunya i segueix-nos a les xarxes socials.